La llei orgànica 2 de 1986 té els principis bàsics que hem de saber tots. La igualtat de tracte sense cap discriminació, la integritat i dignitat, la gran decisió, el respecte a la Constitució i l'Estatut, la gran legalitat, el nostre gran escut. Perquè la llei es queda gravada, són 8 principis bàsics per la policia esperada. Perquè la llei es queda gravada, són 8 principis bàsics per la policia esperada. El principi de proximitat i la imparcialitat, i la neutralitat política, la gran realitat. La jerarquia i la subordinació es mantenen sense cap objecció, les ordres es sostenen. La responsabilitat, una gran raó de tots els actes propis amb gran decisió. La responsabilitat, una gran raó de tots els actes propis amb gran decisió.